aquí tenim el punt que comentava de captació de l'aigua de mar, que són aquests 2 quilòmetres 200 metres mar endins, com a través de canonades soterrades, submergides, porten l'aigua fins al litoral, on tenim l'estació de bombament que impulsa l'aigua aquests 3 quilòmetres per sota del litoral aquí del Prat fins a arribar a la nostra instal·lació. Una vegada aquesta aigua arriba, aleshores aquí sobretot el que fem és tot un procés que el dividim en 3 etapes diferents, perquè en primer lloc a l'aigua de mar li fem un pretractament en el qual sobretot anem eliminant parts de les sals que porta l'aigua de mar, però sobretot també molta matèria orgànica i inorgànica que pugui estar dissolta per millorar la qualitat d'aquesta aigua. I així, després que aquest pretractament que passa en els edificis 2, 3 i 4 que veurem, aquesta aigua arriba a l'edifici aquest tan gran, l'edifici número 5, que és l'edifici de tractament, que és la segona etapa. Aquest tractament ja és la desalinització pròpiament. A cadascun d'aquests dipòsits aproximadament tindran una capacitat d'uns 400.000 litres, en el qual és això, per això l'aigua ve per dalt, es filtra i surt per baix. I aquí el que es veu és els filtres, o sigui, aquest llit filtrant d'aquesta sorra, que sí que permet retenir partícules aproximadament de 2 mil·límetres. Aleshores, la meitat de l'aigua surt per aquí la canonada, passa pel motor d'alta pressió, l'aigua ja surt a alta pressió i entra dins d'un dels tubs aquests, amb totes les membranes d'osmosi. Tenim aquests elements que fins ara no n'havia parlat i que són el que diem intercanviadors de pressió. La planta, ubicada al Prat de Llobregat, capta. Aquesta aigua es trasllada fins a la platja en conduccions de 2 quilòmetres de longitud. Es va construir l'estació de bombament. La missió d'aquesta estació és impulsar l'aigua cap a la planta a través d'una conducció de 2 metres de diàmetre i 3 quilòmetres de longitud. I tancada. La nau d'osmosi, veritable cor de la planta, conté 10 bastidors de membranes que s'encarreguen de bloquejar el pas de les sals minerals contingudes en l'aigua marina, impulsada a alta pressió mitjançant bombes. També es van instal·lar recuperadors d'energia d'última tecnologia que, mitjançant l'intercanvi, la planta compta amb plaques fotovoltaiques a les cobertes dels seus principals edificis amb una potència d'1,3 megawatts. Per això, rep un nou tractament a l'edifici de remineralització. Finalment, l'aigua, mitjançant una canonada de 12 quilòmetres que segueix un traçat paral·lel al riu Llobregat a bona part del seu recorregut.